Ens mou la diversitat. Què és l'LGTBI-fòbia? És el rebuig, por, repudi, prejudici, menyspreu o discriminació cap a persones que es reconeixen o són identificades com part del col·lectiu LGTBIQ+, o cap a altres persones per associació o afinitat. Com podem reconèixer l'LGTBI-fòbia? Amenaces, insults, menyspreus, aïllament, afectació a l'autoestima, etc. També conductes que no es consideren violentes, però que són molt nocives, com acudits, comentaris maliciosos, burles, sobrenoms, etc. Com prevenir l'LGTBI-fòbia? Conèixer, validar i respectar les diferents maneres de construir la pròpia identitat, entaular relacions afectivo-sexuals i expressar el gènere sentit. Reconèixer que totes les persones tenim els mateixos drets i llibertats. Reconèixer que la violència i qualsevol forma de discriminació ens afecta a tothom. Mostrar empatia i solidaritat amb totes les persones membres del col·lectiu LGTBIQ+.